Roser Aguilar ha donat el millor de si mateixa en el seu debut cinematogràfic. Lo mejor de mí va aconseguir el Premi de la Crítica al Festival de Locarno i va ser projectada a la secció oficial del Festival de Valladolid. Des del passat divendres la podem veure als nostres cinemes. L'ESCAC, Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, llança el projecte Òpera Prima, que produeix llargmetratges als seus exalumnes. En aquesta iniciativa hi trobem Lo mejor de mí. Ens ho posen molt bé pel joc de paraules fàcil. En el primer projecte, ens ofereixen el millor d'ells mateixos, i tenen bona part de raó, perquè veient el resultat, queda molt clar que tot l'equip ha posat molta il·lusió en la primera pel·lícula de Roser Aguilar. Fue un rodaje realmente mágico. Yo creo que estábamos todos a una como fue en Tobejuna, y se nota en el resultado, se tiene que notar cuando las cosas se hacen con cariño y con todo el alma. Yo creo que Lo mejor de mí es un título súper bonito porque nos define a todos, porque ahí todo el mundo ha dejado lo mejor de sí mismo en la película, contando con tan pocos medios, decir, bueno, tenemos esto, vamos a hacer esto, pero lo vamos a hacer bien. Sí, inclús hi havia una mica la broma, no? Que l'Esther Velasco de producció deia, tenim tan pocs diners que jo quan hagi de contractar la gent li demanaré, tu em tires que dar-me lo mejor de mi, no? Perquè de diners poca cosa. Sí, però realment ha sigut així, eh? És a dir, potser perquè eren gent jove, amb poca experiència, i sabíem que hi havia pocs diners, era com un projecte que quan entraves amb ganes, jo, per exemple, l'Esther també ho deia, diu, és que jo no vull convèncer a ningú, no? Si no vull pressionar a ningú perquè entri, perquè la gent ha d'entrar realment motivada, perquè si no, no ens funcionaran. Realment ha sigut així. La gent que ha entrat, els actors, l'equip tècnic també, la gent que s'ha implicat en el projecte, el 90% estan volcadíssims, no? Vull dir, i clar, això és un gust. Perquè et serveix per salvar situacions on això, on no arribes ni amb diners ni amb experiència, doncs arribes pues, amb entusiasme i amb imaginació, no? Oye, ¿tú qué serías capaz de hacer por Tomás? Mi niña. No sé. Yo sí. No le digas que nos hemos visto, ¿vale? Ha sido un disfrute la película. Ha sido un disfrute trabajar con Roser. La verdad que muy bien, muy bien. O sea, es complicado encontrar una directora que te deje trabajar. O sea, que tú de repente coges un equipo de personas que creen que te pueden hacer la película, pero no dejas trabajar a los demás porque es tu película. No, aquí ha sido lo contrario. Aquí ha sido, yo os entrego este guión, creo que vosotros sois las personas adecuadas, pero no digo nosotros, digo luz, iluminación, digo fotografía, digo sonido, digo... vamos a ver qué podemos aportar todos, claro, bajo mi criterio, lógicamente, pero vamos a ver qué podemos aportar todos para que esto sea de verdad. Y ya lo único que nos pedía era verdad en la película. Raquel comença una nova etapa en la seva vida. Té una nova feina i se'n va a viure amb el seu xicot. Tot és molt bonic, però de sobte, un problema de salut capgira la situació. Passem de la vida romàntica desitjada al silenci lúgubre d'un hospital. Allà, la Raquel haurà de provar fins on està disposada a arribar per amor. I no explicarem més coses que si no us aixafarem la pel·lícula. Però tal i com escriu la directora a la sinopsi, la Raquel descobrirà com n'és de difícil, però també d'intens i gratificant, estimar algú de veritat. Bueno, és que aquí hi havia una mica una doble intenció. D'una banda, parlar de la malaltia, parlar dels hospitals, com tu dius, en principi és un tema poc agraït i poc atractiu. I que tu d'entrades en una pel·lícula, o sigui, dius algú, una pel·lícula que passa al voltant d'un hospital, el millor és que, o sigui, lo normal és que la gent comenci a córrer. El que passa és que per mi plantejament era una mica invers, és a dir, bueno, sí que és veritat que ningú li agrada passar pels hospitals, però és que tots hi passem, pel que sigui, però tots hi passem, o de visita o el que sigui. I és com dir, per què tenim tanta por per la malaltia? I sobretot, volia explicar el punt de vista del que acompanya el malalt, no? Que això també moltíssima gent, hi ha molts universos allà paral·lels, no? I molt rics. I que sovint amb les coses que aparentment semblen dolentes hi ha molta riquesa, o petites hi ha molta riquesa, no? Vull dir, una mica jugar als contrastos, de dir, l'amor sembla bastant simple, tan fàcil, tan rosa, i no ho és tant. I la malaltia sembla que hagi de ser un infern, i potser, com en el cas de Raquel i Tomàs, és una manera de conèixer millor ells. Ells entre ells, ells com a parella i ells com a persona, no? Cómo se toma Raquel la vida, cómo se toma Tomás la vida es totalmente opuesto, ¿no? Pero también hay muchas parejas que son así y lo llevan bastante bien. El tema es que pasa algo que les hace, les mueve mucho, les pone Roser, nos pone contra la pared a estos personajes y claro, todo se magnifica más también. Llega un momento en el que una situación, que tampoco voy a contar qué situación, pero bueno, una situación en la película hace que se encierre entre cuatro paredes con una persona. Entonces le hace mirar a esa persona y empezar a verla.
y esto lo que le hace es enamorarse locamente de ella. Pero es interesante, ¿no? Cómo Raquel empieza en un punto, Tomás en otro, y se va girando todo y sigue dando la vuelta, ¿no? Como que estos personajes no se acaban de encontrar nunca. Hay un punto que parece que sí que se van encontrando, pero luego otra vez vuelven a desencontrarse. Y bueno, pues es un viaje inverso al viaje de ella. Marian Álvarez es va endur el Premi d'Interpretació Femenina al Festival Internacional de Locarno amb aquesta Raquel, que dona el millor d'ella mateixa a Tomàs, interpretat per Juan Sanz. Tant Álvarez com Sanz ofereixen dues sòlides interpretacions de dos personatges que passen per diferents situacions límit. Això implica el risc de caure a la sobreactuació, molt habitual al cinema d'avui en dia, però la mà sàvia d'Aguilar els ha sabut guiar per donar veracitat a la història. Tu tienes la última palabra. Si lo bo també, això és veritat que també ve com una mena de selecció natural, no? Aquest tipus de projectes que vas, quan expliques el tipus de projecte que vols fer a l'actor, una mica en els càstings també ho explicàvem, no? Mira, això va per aquí, sobretot com és que algú mostrava aptituds pel personatge, no? I dius, bueno, mira, t'enteses, els hi ve de gust un tipus de personatge així més complex, més ric, en el sentit de matisos, no? Que és això, la Marian, per exemple, fa un gran paper, un gran personatge, però el construeix a base de detalls molt petits. I això jo crec que el fa més versemblant, més interessant, més atractiu, si no fa cap gran exageració, no? Per demostrar les seves habilitats, ni tampoc a Juan, no és un lluïment d'actors. És un lluïment d'actors però a través de coses subtils. I això és el que a mi em sembla pues, molta riquesa. No? En mi niña. Rosé sempre dice que tenemos técnicas diferentes y a mí me hace mucha gracia esto, porque yo en la escuela, cuando estudiaba interpretación, yo siempre he sido de las más viscerales de la clase. A mí me tenían que cortar para que no llorara. No llores, me decían, no llores, porque yo enseguida... Pero claro, Raquel demandaba otro tipo de técnica y tenía que empezar por ahí. Y eso lo han debido de comer muy bien, porque realmente piensan que mi técnica es esa, ¿no? Quizá mañana me enfrento a otro personaje más Tomás y tiraré de mi visceralismo y todo este tipo de cosas. Cuando Rosé me mandó el guión, yo vi a este personaje y dije, bueno, esto es bastante complicado en muchos aspectos. El primero es que no se mueve. Entonces esto se cuenta con la mirada. ¿Qué hacemos para que no se mueva? Y digo, ¿qué le pasa? Y digo, bueno, está muy débil. Entonces hablé con Rosé y decidí pues perder 13 kilos. Entonces, claro, al principio habíamos decidido perder 3, 4 kilos, tal. El personaje en verdad pierde 20, pero dije, bueno, vamos a perder 3 o 4. Claro, yo empezaba a perder y empezaba a verlo. Empezaba a sentir débil, Claro, esta debilidad me hizo empezar a verle, hasta que ya me puse en el peso que yo creía que podía hacer el personaje. O sea, le he cogido un poco por el físico. Qué lindo, qué lindo. Tot aquest esforç i dedicació van portar a Lo mejor de mí a guanyar el Vocalino d'Or novament al Festival de Locarno. Ara s'ha estrenat entre nosaltres. No us perdeu el debut de la companya de classe d'un altre alumne privilegiat de l'ESCAC, en Juan Antonio Bayona. El ressò que està aconseguint l'autor de El Orfanato pot servir perquè molts estudiants de cinema aixequin el vol. Potser el millor encara està per arribar.